Bon dia, gràcies per compartir aquest espai de memòria, visibilitat i reivindicació del Dia Mundial de la Sida, algunes des de la proximitat i altres des de la distància obligada. 5 minuts són molt pocs per intentar resumir tot el que ha representat aquest any, no tan sols per a les persones amb VIH ni per a les entitats comunitàries, sinó per tota la nostra societat. Els gravíssims efectes de la pandèmia de la Covid-19 han fet estralls tant a nivell de salut com a nivell econòmic i social arreu del món i a casa nostra ens ha fet conscients a totes de la nostra vulnerabilitat i sobretot ens ha mostrat amb més cruesa que mai les desigualtats que genera un sistema que posa els beneficis i l'acumulació per sobre de la vida. L'afectació d'aquesta pandèmia ha estat molt més severa en aquelles persones i col·lectius que ja es trobaven en una situació de vulnerabilitat social i ha precaritzat encara més tots els àmbits de la seva vida: feina, habitatge, salut, alimentació i accés a subministraments i serveis bàsics. La Covid-19 ha mostrat l'enorme fragilitat del nostre suposat estat del benestar i del nostre sistema de salut pública. La saturació de l'atenció sanitària provocada per la pandèmia fa evident una manca d'inversió pública històrica i estructural en recursos humans i materials que genera greus desequilibris en l'atenció i tractament d'altres patologies i malalties. Tancaments de serveis, derivacions, suspensions i endarreriments de proves i tractaments en són una mostra fehacent. Aquestes mancances, dificultats i iniquitat territorial en l'accessibilitat als serveis de salut suposen una clara vulneració de drets de la nostra ciutadania en general i impacten greument a la qualitat de vida de les persones amb VIH i persones del seu entorn. La pandèmia de la Covid-19 ha fet reproduir i aflorar situacions d'estigma i discriminació de les persones amb VIH. Davant d'aquesta situació són imprescindibles els avenços a nivell polític i social per garantir tots els drets i millorar la qualitat de vida de les persones amb VIH. Celebrem, en aquest sentit, que després de 6 anys reivindicant-lo, finalment el Govern de la Generalitat aprovés el passat mes de juny l'impuls del Pacte Social contra l'estigma i la discriminació de les persones amb VIH. Però sense mesures concretes i un clar compromís polític i social no es poden fer efectius els seus drets ni garantir-ne la seva qualitat de vida. Des del Comitè 1 de desembre creiem imprescindible que aquest pacte social vagi acompanyat d'una dotació pressupostària adequada i suficient per a la seva implementació, desenvolupament i seguiment. Ara més que mai és clau seguir amb les tasques d'elaboració del pla operatiu que contempli les mesures concretes d'aquest pacte social i dels mecanismes per a la seva avaluació i que aquest sigui compartit per tots els agents polítics, socials, sindicals i professionals del país. Ni els canvis interns als departaments ni els calendaris i càlculs electorals han d'endarrerir-ne la seva implementació. Avui, Dia Mundial de la Sida, des del Comitè 1 de desembre reivindiquem que, més enllà de fer front a l'estigma i la discriminació, volem sobretot garantir la qualitat de vida i fer efectius tots els drets de les persones amb VIH en el seu dia a dia. Les mesures legals i normatives no són suficients si no van acompanyades d'avenços socials que les facin realment efectives. Aquesta garantia de drets de les persones amb VIH ha de ser un objectiu comú de tota la societat a partir de la cooperació entre les administracions, els agents socials, les entitats i la ciutadania. En un moment com l'actual és més necessari que mai organitzar-nos, mobilitzar-nos i cuidar-nos, reivindicar-nos com a comunitat i seguir bastint xarxes de suport i de cures per a garantir la igualtat de tracte i d'oportunitats i el reconeixement i l'accés a tots els drets de les persones amb VIH. Contra l'aïllament i la culpabilització, comunitat i solidaritat. Perquè volem drets plens de vida. Des del Comitè 1 de desembre reivindiquem l'accés universal als tractaments, reivindiquem la importància de la intervenció comunitària, reivindiquem les polítiques interseccionals i feministes, reivindiquem que la veu i el reconeixement de les persones amb VIH sempre sigui present en totes les polítiques públiques. Volem que es garanteixi una resposta real i efectiva de les necessitats de les persones amb VIH i dels seus processos d'envelliment. Volem compromís, volem educació, volem salut, volem comunitat, volem diversitats, volem drets plens de vida i no renunciarem a res. Gràcies.